Una performance de l'artista Marc Sallarès ha encetat la 12a edició del Festival Portal Blau de l'Escala. Sallarès ha representat a la sorra de la platja situada davant la Casa Forestal de Sant Martí d'Empúries una silueta d'una persona estirada al terra. És una acció que vol denunciar la situació que pateixen els refugiats de la Mediterrània, que es veuen obligats a fugir dels seus països buscant un futur millor i es troben amb moltes dificultats, tant en el viatge per mar com quan arriben a d'altres països, on alguns es neguen a acollir-los. En el pitjor dels casos, acaben perdent la vida, com s'ha pogut veure en imatges impactants prou recents. És el que ha volgut mostrar l'artista i el que vol ensenyar un festival vinculat amb la Mediterrània. És una mica aquesta idea d'empatia amb la gent que mor ofegada al Mediterrani. Mentre nosaltres ens estem aquí banyant i divertint, doncs hi ha gent que s'està ofegant al Mediterrani. I en el fons també això és una responsabilitat nostra perquè en formem part d'aquesta culpa que és repartida, doncs nosaltres també en formem part com a societat. Comencem de nou un portal blau, ho fem amb una activitat una mica diferent que transmet el missatge que vol fer arribar Portal Blau aquest any, que està vinculat amb el tema dels refugiats i totes les desgràcies que hem tingut a la Mediterrània durant les darreres èpoques, no?